Maria Barros Eligio, soc nascuda a Barcelona, però visc a Sitges des del 2001 i soc la candidata cap de llista per Podemos Sitges. Soc professora de secundària d'anglès, tot i que abans havia tingut un altre camí professional, he treballat en banca durant 18 anys i abans d'això també vaig treballar en el món del turisme. Principalment el que volem oferir és una proposta de que la gent normal, la gent del carrer, la gent que no ha tingut accés a la política fins ara, pugui arribar a un ajuntament i bàsicament aprendre com funciona, com es fan els plens, com es fa un pressupost i fer que això sigui més participatiu, que la gent s'impliqui. Tot i que de vegades costa, jo crec que la política està molt allunyada encara de la gent i ens agradaria que la gent s'apropés a la política i que tothom estigui, que tingui a l'abast aquesta informació d'una manera fàcil i que tothom s'impliqui. Jo crec que quan més fàcil sigui que aquesta informació arribi a la gent, més implicació hi haurà. Perquè, de fet, passa que moltes vegades vols saber coses o entendre coses de l'Ajuntament i sembla que no, però costa. Llavors nosaltres, diguéssim, la nostra idea és que tot això sigui molt més fàcil, amb una participació ciutadana en moltes decisions que es prenen en aquest poble. Jo crec que bàsicament el que sí que és un poble preciós, som privilegiats de viure on vivim, però sí que n'hi ha moltes mancances i són mancances que moltes vegades són invisibles. Hi ha un nivell de vida molt elevat, però hi ha molta gent al poble que no té aquest nivell de vida. I llavors en aquesta gent hi ha moltes carències, com per exemple el funcionament del CAP, no? El fet que no tinguem accés a un CAP a 24 hores, el fet que, per exemple, en el CAP només hi hagi una assistenta social que ve cada 15 dies, que tampoc té molta comunicació amb l'assistenta social de l'Ajuntament o que no és una comunicació directa. Coses petites que semblen tonteries però que no ho són, que jo crec que això és el que fan la vida fàcil a la gent i això és el que realment li importa a la gent. El tema de la salut, el tema de l'ensenyament, el tema de la neteja. Ara mateix, baixant aquí de casa, veia la brossa ja llançada de qualsevol manera. Jo crec que això ho hem de solucionar perquè, sincerament, quan passeges per un poble tan maco i veus la deixadesa que hi ha, doncs, i amb això ens hem d'implicar tots, no només s'ha d'implicar l'Ajuntament, les polítiques, s'ha d'implicar també la gent, responsabilitzar-nos també individualment a aconseguir que el poble estigui més net. Tenim el recolzament de Podemos Catalunya i nosaltres a Sitges sempre hem estat els mateixos, o sigui, sempre hem estat un grup que es diu Podemos. Sí que hem participat en reunions per mirar d'arribar a una aliança amb els Comuns Verds de Sitges, a una coalició, però en aquelles converses va haver-hi un moment que bueno, no ens vam posar d'acord, que això és ben normal, hi ha unes negociacions i uns volen unes coses, els altres volen unes altres, i no vam acabar de posar-nos d'acord i vam decidir tirar endavant nosaltres sols, tot i que sabem que és molt més difícil fer-ho sol perquè, bueno, perquè no som coneixedors del funcionament de l'Ajuntament, etc. Justament un company del Cercle l'altre dia m'ha comentat que hi havia una notícia en la que es parlava d'en Comú Podem. Realment a Sitges no hi ha en Comú Podem. A Sitges hi ha Podemos i després hi ha els Verds de Sitges i dintre de Guanyem també hi ha una part